Ens trobem a la redacció de la Marina FM, la 102.5, l'emissora local, la marina.cat i la publicació La Marina, mitjans de proximitat amb 40 anys de trajectòria aquí a Barcelona. Som al barri de la Marina, al costat del barri de Sant. Avui us presentem al Frederic Ferrando, que és veí d'aquí del nostre barri de Sants i que avui viu i treballa a Berlín. És comercial, gerent tècnic, fotògraf i periodista i avui us ho presentem. Ei, què tal? Soc l'Elia Eloi, periodista, creador de contingut, i avui he deixat de voltar per Catalunya per marxar cap a Berlín a conèixer en Frede. Som-hi! I de l'aeroport de Barcelona a Berlín perquè som a casa en Frede, un català que és enginyer alimentari i que és periodista de natura. Què tal? Com estàs? Molt bé, com esteu? Molt bé. Molt bé, molt bé. Dèiem que això, no? Fa una miqueta de fresqueta, aquí la tardor amb aquests colors preciosos, hi ha arribat. Comença abans que a Barcelona i el cel, el color aquest gris ja no canviarà quasi. I què t'ha portat a viure aquí a Berlín? Un ve per diferents cúmuls de circumstàncies, no? La parella, buscar feina fora, vaig tenir la sort que vaig poder trobar feina aquí a Alemanya i mira, tot em va portar aquí a Berlín. I visites molt Catalunya? Trobes a faltar molt Catalunya? Trobo a faltar Catalunya? Sí. Trobo a faltar la família, els amics, el temps, el menjar. Però bueno, estem a Alemanya, un s'acaba acostumant també a lo que hi ha aquí i a lo que... Sí, una mica de tot. I ara quant temps fa que ets per aquí a Berlín? A Berlín farà un parell d'anys que soc i que estic a Alemanya uns 3. Primer quan vaig arribar vaig tenir una feina a Múnich i després vaig canviar a la que tinc actualment. I quins records tens, no? Que dius allò, trobo a faltar a Catalunya. Quins records tens de Catalunya que dius, ostres, és que només per tornar a viure això... Sí, no? La vida fora, no? Recordo quan era petit que tornàvem del col i ens quedàvem jugant al parc. Aquí és difícil, aquí els hiverns són bastant més freds, neva, fa fred i la gent se'n va directament a casa. I això, aquest caliu de la sociabilització es troba a faltar. Clar, no? Dius això, que la gent es queda més a casa, potser per això la gent és més solitària o podríem dir més freda, no només pel clima, no? Pot ser. Quina diferència de caràcter, no? Veus aquí amb la gent d'aquí? Jo sempre dic que depèn una mica de cada persona, no? Però sí que la gent és més fresqueta aquí, tenen més tendència a no entrar directament a temes emocionals, més respectuosos, no? Potser? Una mica més, sí. Hi ha aquesta diferència, no?, entre els del sud, els catalans, i els d'Alemanya, més freds. Doncs què et sembla si m'ensenyes una miqueta on treballes i tant. també parlem una mica d'aquestes dues feines, no?, que és curiós, és curiós. Som-hi, vinga. Molt bé, som-hi. Frede, doncs ara som al teu despatx, aquí suposo que és on passes el teu dia a dia, com és aquesta feina? Aquí és on passen les coses, aquí és on faig la meva feina. Jo treballo principalment al món de l'alimentació i el que fem a l'empresa són premixos de vitamines i minerals. Això són mescles de vitamines i minerals que venem a tercers per posar dins de begudes, per posar en fortificació de farina, per posar en galetes. Un dels millors exemples és els sucs vitaminats. Típic multifrutes, el típic o la llet amb calci, vitamina D. Llavors jo el que faig és gestionar els mercats d'Espanya, França, Itàlia i tot el que és el mercat sud-americà. I aquest món així alimentari també està relacionat, entenc, una miqueta amb la natura, no? Perquè al final aquestes vitamines també s'extreuen, no?, de la natura. Tot acaba sent natura. I jo des que era petit sempre m'ha cridat molt l'atenció a la natura. De fet, quan estava al col·le, jo estava jugant amb els bitxets que hi havia al pati del col·le i d'aquí també la passió per la segona feina que tinc en aquest cas, que és la fotografia i el periodisme de natura. Que aquesta és més hobby, no? Perquè no sé si et pots guanyar molt la vida, si no es paga molt, potser és com que és molt especialitzat. Exacte, però un ho fa una mica allò que diuen, no?, por amor al arte. Llavors m'ho passo bé, llavors el que faig és bàsicament viatjo a diferents països, a diferents ciutats o localitzacions i allà faig una entrevista o m'entrevisto o segueixo un projecte de conservació de natura. Faig les fotos, faig les entrevistes, després torno i faig un article per 2 revistes. I això és bàsicament el que fa un periodista de natura. I deus veure paisatges espectaculars, no? Perquè, per exemple, a quins llocs has anat i quines situacions t'has trobat allò que hagis dit uau, és que estava allò, no em creia que estava allà, no? Un dels que recordo últimament que em va impactar més o ho vaig disfrutar més va ser Noruega. Vaig anar a Noruega a finals de novembre
tot nevat, menys 25 sota zero. Jo dormia al mig del Parc Nacional amb una tenda de campanya Quina passada. i estava fent fotos i seguint i filmant a bous mesquers. I ostres, és fantàstic, perquè et dona la possibilitat de viatjar i veure món. Clar. I això sempre t'obre molt la ment. I quines coses així has descobert de la forma en què viuen alguns animals? Perquè potser no som tan diferents o no ho sé. Els animals tenen menys problemes que nosaltres. Això sí. S'enfaden menys entre ells, creen menys conflictes, tot és més fàcil per a ells. Això a vegades els humans tenim massa cervell, no? Diguem-ne. Llavors donem masses voltes a tot i ho compliquem tot massa. En canvi el món animal és més simple i més cap quadrat, com els alemans. Ei, doncs moltíssimes gràcies per tot. Molt bé, escolta. Ja, bueno, ens veurem a Barcelona, no? Si algun dia vens, tornes. M'escapi, ens veiem. Molt bé. Moltes gràcies. Molts de res. Doncs adéu. Que tingueu bon viatge. Gràcies. Que vagi Sí, bé. adéu.